encara ha de començar. Ja ho veureu, ningú no ens guanyarà! Ho has de voler de tot cor, t'hi has d'esforçar de debò, lluitaré sense parar i me'n sortiré. La increïble brigada Shenzhen! M'agrada aquesta noia, l'he de conquistar. Quan s'ha girat m'ha mirat, m'ha arribat al cor. Me n'he ben enamorat sense adonar-me'n. Ha anat així de debò, ha estat molt sobtat. Tens una mirada misteriosa, bonica. Ha estat una trobada increïble, sembla feta per mi. És tan agradable, tan dolça i tan bonica, que m'ha deixat sense alè. Ho has de voler de tot cor, t'hi has d'esforçar de debò. M'agradaria que sabés que l'estimo. Demà li hauré de dir, hauré d'arribar fins al final. Per primera vegada a la vida em bull el cor. Us demano que us encarregueu de la resta. Pot confiar en nosaltres. Ha arribat el moment de fer reviure el meu poder. Ja tinc ganes de veure la sorpresa que s'enduran tots plegats. L'autèntica cara del follet negre! A veure, us proposo que ampliem els poders del Shenzhen Gumi per l'última batalla. Per tant, li demanarem a la senyoreta Haruka que ens ajudi. Faré el que pugui. La base de tots els esports és saber córrer. O sigui que... ampliació dels poders Shenzhen. Primer exercici, córrer. Correu, correu, correu! Si no us hi esforceu, no aconseguireu derrotar els follets negres. Sí. Ja no puc més. Jo tampoc, a més, tinc gana. Quina vergonya, tan joves i ja estan cansats. Tu calla, Kei! Ocupa't de les teves coses. Mengeu-vos aquestes magdalenes. Estic mort. El projecte d'estimulació del Shenzhen Gumi s'ha anat a Norris el primer dia. De veritat, quina llàstima. És culpa de l'entrenadora, és molt dura. Ei, i la Izami? No la trobes una mica estranya? Està molt trista i és molt normal. Els follets negres tenen la luminotita i l'home de la rosa. És veritat. A més, no tenim cap pista. No sé què en penseu vosaltres, però a mi la companyia Serizawa em fa molt mala espina. Té, Izami, t'agrada el te amb llet, oi? Beu-te'l abans no es refredi, si no, no valdrà res. Sí. Moltes gràcies, avi. Que bo. No hi és el senyor Serizawa? No, fa dies que és fora. Que està malalt, potser. Si vol que li digui la veritat, no és ni a casa seva ni a la casa de camp. No ens hi podem posar en contacte de cap manera. Em sap greu no poder-lo ajudar. No ho sé, potser és que m'hi obsessiono massa. Som-hi, ràpid! Vinga! Cora!
Encara no heu trobat el president? Tenim un bon problema. Per què ha desaparegut? On deu ser? Ningú sap on és. Se n'ha anat sense dir res. Bé, vaja, on és el fullet armadura? Ha dit que avui tenia feina. No sé què d'una campanya publicitària. Té una agenda molt atapeïda. Perdoneu, però jo me'n vaig. Tinc un compromís. Què has de fer? Bé, l'altre dia vaig fer una exhibició de màgia en una llar d'avis i els va agradar molt. Estaven encantats. Avui tinc 2 funcions més. Ho fas de manera voluntària? Què ha considerat? Això està molt bé. Et puc ajudar d'alguna manera? Ho dius de veritat? Sí que em pots ajudar, fullet platejat. Som-hi, doncs. Als avis els agrada molt el truc de màgia de la serp. I jo també el vull veure. I el president desapareix i a ells no els preocupa gens ni mica. No m'ho puc creure. Ostres! Presentis a l'oficina d'afers generals ara mateix. El president ha desaparegut. No hi ha dret que em toqui fer això. El president en persona repassa tots els documents un a un. Li agraeixo molt que s'hagi ofert de fer la seva feina. Si no fos per vostè, no sé si ens n'hauríem sortit. Ei, tenim massa despeses. Què és aquesta factura d'un taxi? Si pot anar amb tren i més de pressa allà, i tindríem una factura menys. Té raó, fullet mecànic. Aquestes coses no poden passar mai, i menys ara que el president no hi és. Digui, sóc en Tojo Beppo. Hola, oncle. Ho sento, però avui tampoc no passaré per casa. Tens prou menjar? Sí, no t'amoïnis. Sí. Aniré a l'escola, no pateixis. Adéu. Me'n vaig. Molt lluny del nostre món viuen els marcians. Són verds, petitons i diuen que ens vigilen. S'amaguen rere el sol des de fa 1000 anys. Són verds, petitons i diuen que ens espien. Així no els guanyareu mai, els follets negres! Correu! Correu, correu! Escolteu, nois. Què? Si continuem així, acabarem baldats. Us proposo que... Sí. Vinga, endavant! Correu, correu! Carai, Toshi, trobo que menges molt per estar tan cansat, com deies. Els metges diuen que quan estàs cansat has de recuperar energies. No em puc treure la senyoreta Haruka del cap. Quan se n'adoni encara ens castigaran més. No t'amoïnis per ella, ara. Ja pensarem alguna cosa. En Kikomaru. Ei, nano, on vas tot sol a aquestes hores? Saps què? Ara mateix anem curs de calés. Ens podries deixar uns quants diners? Portes calés a la butxaca, oi? Au, vinga, dona'ns-els.
Ostres, què fa aquest ara? Què us ha semblat? Que en rius de nosaltres, gamarús? No té gaire bon color, aquest salmó. En canvi, la carn fa molt bona pinta, no creieu? Doncs a mi sempre m'ha agradat més el peix, tot i que el més sa és una dieta equilibrada. Ei, Kikomaru, t'hem d'explicar una cosa. Tens 5 minuts per nosaltres? Ara tinc feina, ho sento. Només t'he de dir una cosa. Escolta'm un moment. No puc. Com és que tens tanta feina? Vols que t'ajudi? Això no és cosa teva. Ho sento, però tu només series un destorb. Tu mateix, com vulguis. Calma't, Toshi. A veure, Kikomaru, parlem de la boca de clavegueram. Te'n recordes? Era l'entrada al quarter general dels Follets Negres. D'on vas treure la informació? Que saps si hi ha alguna altra entrada? Sisplau, per mi és molt important, això. Si ho saps, digue-m'ho, sisplau. T'ho diré si et converteixes en la meva esclava. Ja hi tornem a ser. S'ha acabat tanta impertinència. Ja n'hi ha prou, Kikomaru. Toshi, un moment! Ja t'ho he dit 1000 vegades, Kikomaru. No seré la teva esclava. Molt bé, doncs llavors no t'ho diré. Molt bé, què hi farem? No m'ho diguis si no vols. Estàs bé, Izami? No, no estic bé. Però això tant se val. Deixem estar aquest assumpte, sisplau. Estàs bé, Izami? Estic bé. Bé, perdona les molèsties. No insistirem més. Em sembla que t'hem interromput mentre compraves el menjar, perquè suposo que volies comprar menjar. No, no en compro mai de menjar. Me'l porten preparat. Kikomaru, és veritat que sempre menges sol? Normalment sí, però tu què t'importa, això? Quan menges sol, et sents sol? Ei, per què no vens a casa meva a sopar? Que et penses que et diré el que vols si em convides? Oh, sí, és una bona idea, Izami. Ben fet. No és això, Toshi. Jo només volia... Està nevant. Esclar, ara entenc per què fa tant de fred. Au, vinga, anem, Kikomaru. Farem un àpat junts. El meu avi ens prepararà una de les seves especialitats. El seu avi és molt bon cuiner. Oh, tinc gana. Però si t'acabes de tipar. I què? Torno a tenir gana. El temporal de neu s'acabarà aquesta matinada i es dirigirà cap al nord. Neva molt. Per Que demà romàntic. s'esperen més precipitacions en forma de neu. Ei, Kei, mira com neva, és fantàstic. Pujaran lleugerament. Bon profit! Què us sembla aquesta sopa? És boníssima. Oh, Kei, que no t'agrada a tu la meva sopa? No és el menjar, és molt bo. Estic enfadat perquè en Toshi i els altres no s'han pres seriosament l'entrenament. Esclar, per tu és fàcil, només has d'anar en bicicleta, així rai. A més, la senyoreta Haruka ha dit que el programa de millora s'havia acabat perquè ells no hi posaven interès. Que bé, quina sort! El meu germà Toshi és un covard. Què has dit, Kei? Què has dit? Com has gosat dir això? Ja ho penso repetir, ets un covard. Tu sí que ets un covard. És tan agradable menjar en pau i Tu tranquil·litat. calla, no et fiquis on no et demanen. Au, pareu de barallar-vos. Algú en vol més? Ja! Ja has tornat a perdre, com sempre. Has de fer que la gamba mani grega posi en pràctica les arts secretes segons el model XXAB. Què? Com es fa? Com? Mira, t'has d'acostar a l'enemic i empènyer-lo amb aquestes dues tecles. Ai, Vinga, ara em toca a mi, Kei. no, em toca a mi. Vull jugar més. Deixa'm jugar una mica. No, quan m'agafes ja no el tornes a deixar anar. Toshi, tu ets el germà gran. Sisplau, deixa'l jugar, home. Demostra que ets més gran que ell. No em puc quedar de braços plegats veient-lo jugar. Ja hi jugaràs un altre dia, tu. No siguis així. Perdoneu-me, em vaig a casa. Que no vols jugar més amb mi? Te'n vas? Deixeu-lo fer. No el podeu obligar a quedar-se. Si se'n va, deu ser per alguna raó. Adéu. T'acompanyo a casa. Què fan els teus pares, Kikomaru? No en tinc, de pares. De debò? Em sap greu haver-t'ho preguntat.
No passa res, tinc el meu oncle. Ah, es porta bé amb tu, oi? Sí, però últimament està molt enfeinat. Ah, sí? És bonic, oi? Sí. Oh. Isami! Ara veuràs! Ui! No em tocaràs! Que divertit! Tens les mans ben fredes, oi? No passa res. Agafa això. Adéu. Què és això? És l'edifici de la companyia Serizawa. Mireu aquest símbol! És el que hi havia a la boca del clavegueram. Mireu això. Jo diria que nosaltres vam sortir a l'exterior per aquí. Això vol dir que la pintura mural és l'entrada a la base secreta, oi? Allà a la punta del plànol hi ha un altre símbol igual. I tant! Allà hi ha els lavabos. Eh? Jo diria que ara l'entrada deu ser pels lavabos. Vinga, afanyeu-vos! Això és un lavabo d'homes? No és moment de pensar en aquestes coses, Isami. Entesos. És un lavabo normal. Ostres, ja podien haver construït l'entrada secreta en un altre lloc, no? I així estirem la cadena. No va quedar destruïda com ens pensàvem. No ho entenc, però no havia explotat. Això vol dir que el senyor Serizawa ens va enganyar. No pot ser. Sembla que estiguin carregant aliments a la nau. I hem d'entrar, nois. Sí, he de trobar el meu pare. Entesos, farem 2 grups. Perdoni, on ho hem de posar, això? A veure... A la sala de vigilància. Gràcies. Perdoni, portem tot això. Molt bé, deixeu-ho allà. D'acord. Perdoni, el supervisor de zona el crida. Què vol, aquest? No puc deixar la sala sense ningú. Si vol, nosaltres vigilarem mentre és fora. Gràcies, us ho agraeixo. Em faré via. No toqueu cap mapa. Entesos. Ostres, quantes pantalles! És al·lucinant! Ei, mireu allà! Pare! On és allò? Mira el número. Número 635 D4. Mirem el plànol. Àrea 4. És la part central de la nau. Som-hi, vinga! Perdoni, on és la sala 635? Quan arribeu al fons, heu de tombar a mà dreta. Gràcies! De res! Perdoni, portem tot això? Oh, em sembla que ens hem equivocat de sala. Vaja, vaja. Sortim d'aquí. Oh, la porta no s'obre. Potser té un sistema de tancament automàtic. Potser amb aquest botó... A veure... Pare! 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 Espera't un moment, trencaré el vidre. Aparta't, sisplau. Deixa-ho estar, Isami. Fugiu d'aquí ara mateix. Isami! Ostres, ens han descobert. Què passa? Per què sona l'alarma? Què passa aquí? Diria que s'ha tancat automàticament.
Quina llàstima. El drac és la marca de la justícia! Mentre el mal recorri el món, El destruirem en nom del cel! Shinsengumi! endavant! Què? Què hi feu vosaltres aquí? Us vencerem! Atac combinat! Ensurt especial contra el Shinsengumi! Esteu preparats, Shinsengumi? Ara! Fins quan podreu aguantar? Isami! Vinga, fugiu d'aquí! L'encaputxat blanc us ajudarà! El rei del campanar! Au, vinga, tots a dins! Vinga, nen! No permeteu que s'escapin! Escolta, tens idea d'on és la sortida, avi? No, aquest passadís és com un laberint. Mireu! No hi ha ninja! Si voleu sortir, heu de seguir per aquest passadís i girar a mà dreta. No us amoïneu, en tindrem una altra oportunitat. Vagi amb compte, senyoreta Haruka. Aquí! Veniu per aquí! Cap allà! Han anat cap allà! Han tornat a entrar a la base secreta. Com s'ho han fet? Hem canviat totes les entrades. Bé, hem tingut sort que el president no hi fos avui. Si ningú no li diu el que ha passat, no es podrà renyar. Això sí, ningú li ha de dir. Escolteu-me tots, hem de guardar el secret, entesos? No hi estic d'acord. Quan en George Washington va tallar el cirerer del seu pare... Què ha passat? No pot ser. No feu aquesta cara, nois. Qui és vostè? Qui és? Sóc jo. Sóc jo. Vostè? Vostè? Ostres! Hem tornat a la base secreta dels Follets Negres i hem vist com el Follet Negre reprimia una rebel·lió. Té un poder increïble!